Per tant, necessitem una tercera pota en aquesta posada en comú, i és el director d'orquestra. El director d'orquestra, aleshores, va sortir, es va posar davant dels músics i va dir: d'acord, ara començarem a tocar tots junts amb harmonia, entrant i sortint. I allò va sonar de bé. Per tant, què és més important? La peça? El músic? L'instrument? El director? L'auditori? Perquè qui està escoltant també senti que sona bé? Tot és important.